Adéu. No, avui fem al revés, no? Avui has de ser tot entrevistes, estarem nosaltres. Perfecte, ja m'agrada. T'agrada? Sí, m'agrada. A mi m'agrada conèixer gent i parlar amb gent. Per tant, m'és igual que com a entrevistador o com a entrevistat. Això m'és igual. M'és igual. Bueno, i què et puc preguntar? Hòstia, No sé, això sí que ja no ho sé. T'acabaré entrevistant jo a tu, ja ho veig venir, eh? no. Sí, ho veig venir. Digue'm, a veure. Escolta, què et va motivar? Feies monòlegs abans, no? Sí. Companyia de teatre, espectacles amb més actors i també monòlegs, sí. Què et va motivar aquest programa del Foraster? El Foraster, bàsicament, en Ramon Mascorens, que avui l'hem conegut aquí a l'entrega dels premis del Banc del Mussol, productor executiu de Brutal Media, doncs em va proposar de fer aquest programa. Jo soc d'un poble molt petit, a mi sempre m'ha entusiasmat la gent dels pobles, conèixer els pobles a través de la seva gent, i quan em va proposar aquest programa dic, hòstia, de veritat que si jo hagués d'escriure el programa que m'agradaria fer, no ho hagués fet millor que el que tu m'acabes de dir. I a partir d'aquí vam engegar, vam fer un pilot, visitar poblets petits de menys de 1.000 habitants, sobretot visitar la seva gent, visitar amb humor, poder-nos emocionar i, en definitiva, una cosa que finalment ha passat, i és que hi ha molta gent que fa la ruta del Foraster, i a mi això m'emociona profundament, perquè jo de Sant Feliu de Buixalleu sé el que costa que un poble petit... Sí, de tota la vida. Ah, sí? Sí, Santa Bàrbara, diu. sí, a dalt de tot. Doncs vau dinar en un restaurant de baix? No, perquè... Hòstia, doncs vas fallar perquè és el de casa meva. Me cago en l'os, segueix sent... És el restaurant que porta la meva germana, restaurant Mas Ferrer, i has d'anar i és menys... Hòstia, no, ja t'ho prometo que hi aniré la setmana que ve, no l'altre dia. Doncs escolta, quan hi ha gent que em diu que després de la ruta del Foraster i dels pobles, hòstia, dic, hem assolit l'objectiu del programa. I és que la gent en petits i gent anònima que coneixen a través del programa i que després els vulguin conèixer. I va ser molt fàcil enredar-me per fer aquest programa. Molt fàcil, molt senzill. Molt. Sí. És un programa que en certa manera vas ampliant la teva cartera d'amics a cada rodatge. I ara mateix som a Codern, és més interessant que conèixer gent i que fer amics. Sí. Bueno, doncs que veiem el programa com a telespectador, que és que tinc d'aquí coses i no fem content perquè està la gent de aquesta superinfluència, aquesta cosa sensible, ja heu estat a Os? No, sí que hi he estat, però no hem fet el Foraster. El Foraster està en pobles petits i per tant estem al voltant de la seixantena, la setena temporada, cada temporada són 13 capítols, per tant hem fet molts pobles, i ara ens passen per davant de la... No, endavant, passi. Hem fet... El que s'ha de punt de passar per davant, això s'ha de saber, és el portaveu de la Plec del Mussol. És l'alcalde de Sant Quirze. Ah, sí? Ah, no sabia això. Està bé. Molt bé. M'estan entrevistant, senyora. Miri, no passa res. Mira, un altre, espera, que n'hem un altre. Què tal? Ara està sortint per la tele perquè m'estan gravant. Sí, miri, aquí. Miri, sí, saludi aquí. Saludi. Hola. Molt bé. Gràcies. Tot això és un gravat. Sí, ho estem gravant. El diari Sant Quirze. Sí. Oh, no, i tant que sí. Però a mi m'agrada destacar la bona gent. Generalment tots són Els altres ja destaquen per si sols. Exacte, sí. On érem? Ja no me'n recordo on érem. No, sí, això Això està molt bé, va passant gent per aquí. Això és... improvisació, Sí. A mi també, veus? Jo m'identifico molt amb mi. Doncs si un dia vols fer el Foraster, sí, home, fas de substitut, jo encantadíssim. Ja m'agradaria, però jo no tinc qualitats Segur que sí, home, segur que sí. Bueno, doncs Quim, ha sigut un plaer entrevistar-te i Molt bé. com tu dius, Quim, ets bona gent. Moltíssimes gràcies. Gràcies per l'entrevista i una salutació a tots. Vinga, Quim. Salut, Apa. vagi bé.